Molt bon dia, Montse Botlú, Molt bon dia, Alicia. una de les escriptores més estimades, si no la que més, per mi. Una gran dona, també, tortosina. Has guanyat un munt de premis que els tindré que llegir. Avui no portem les ulleres de sol, Montse? No. Mira, jo d'ulleres me les poso, me les trac, perquè hi ha una distància en la que no veig. Veus, ara potser veig millor així. Mos hauran de Perfecte, perdonar. doncs Perdó, lleva-te-les. algun És que moment les ulleres ja ho posaré tenen, això. La relació de les ulleres en les pantalles és complicada. posant i traient. Sí, sí. Molt bé. Eh, Tu tens el Premi de Poesia del Perelló, Sí, el Premi Lluís de Montsià de la Ràpita, el Premi de Poesia Eròtica d'Olot, el Premi de Poesia, també de Poesia de Mollet del Vallès, en narrativa el Premi Arròs en Lletres de Sant Jaume d'Enveja i el Sebastián Juan Arbó de la Ràpita, precisament en Amor en blau i negre. Ensenya'ns la coberta del llibre de l'amor en blau i negre. Què ens pots dir d'esta història, d'esta novel·la? a veure, esta novel·la per a mi és una novel·la molt especial, perquè és una novel·la de ficció, perquè jo escric ficció, Mm, però esta novel·la està basada en anècdotes que a mi m'explicava el meu padrí, Enrique, sí. que té 91 anys, i o sigui, ell té una sèrie de records de la seva infantesa i com me'ls anava explicant, jo me n'adonava que eren tan potents, vaig pensar, vull fer una història, que no sigui una història explicant la seua, perquè ell tampoc no li venia de gust, però sí que vaig agafar moltes de les seues anècdotes per a muntar la història d'Amor en blau i negre. Per incorporar-les. Sí, Breument, la trama, l'argument del sí. llibre. O sigui, mira, molt breument, és l'Ernest Perelló, que és el protagonista, és un senyor que està a l'hospital, que és ja molt gran, en un llit, i allà té un company d'habitació que podríem dir que no parla, però ell té la sensació de que sí que l'escolta, i ell allà va desgranant una mica i traient una mica les coses que porta des de sempre a la motxilla, perquè ell va passar la seva infantesa, guerra i postguerra, a Vinaròs, que això sí que va passar a la meva família, el meu pare i el meu padrí van passar la guerra civil a Vinaròs, i, i allí va desgranant una mica les seues vivències. I hi ha un fet molt potent que és el que al final de la novel·la se Un gir descobreix. de guió, un gir de guió. Sí. Però li Molt tinc bé. molt de novel·la també, per tot el que Sí. representa, perquè hi ha moltes coses de records de la meva família. O sigui, té un punt d'autobiogràfic. Un punt. Sí, un punt el Un té. punt. Sí. I respecte a l'últim llibre publicat, que va d'una noia jove, Sí, Les les cabòries cabòries de l'Angie d'Angie Casals. Casals. Sí. Clar, els dos llibres en principi no tenen res a veure, però clar, sempre hi acaba havent-hi una part de mi. I I, quina part li has posat de tu? o sigui, jo me n'adono de que dius, podrien tenir alguna cosa en comú, algun tema recurrent, i sense adonar-me'n, perquè Alicia, te dic que és gairebé sense adonar-me'n, és després quan he reflexionat. Suposo que com que jo m'he fet gran i ja sóc iaia, el tema de la bellesa, el tema dels iaios, tot això pues ja va sortint a tot el que escric. I a les cabòries de l'Angie Casals, que la protagonista és esta noia que encara no ha fet els 18, però la figura de la iaia, molt allà a segon o tercer pla, però està allà. I trobo Marca que... un poc el tempo, ¿no? Sí, La sí, saviesa, la exacte. experiencia, marca el Sí, tempo un poc de la novel·la. sí, sí. Molt bé. Eh, Tu vas néixer a Tortosa, eres tortosina. Tu creus que el context geogràfic influeix en un autor, en una autora?
Penso que sí que influeix. O sigui, per força, el lloc on vivim i on ens ha criat influeix. No podem desvincular-nos del nostre entorn, de les tradicions, de la llengua, inclús el tema econòmic. Avui és que te dic que de matí, mentre me dutxava, pensava que agraïda estic a l'univers de coses tan senzilles com que obrir l'aixeta i surt aigua calenta. I això, o sigui, estic aprenent també a valorar-ho en A els anys, valorar. tots els detalls que a vegades no li donem importància. I clar que influís. Jo, per exemple, per a mi, escriure en català penso que és un privilegi i una responsabilitat. Per a mi això és el més important. Quan escric, sí que m'agrada explicar històries, però si me diguessin un últim objectiu o el que a mi més m'importa és fer-ho precisament en català. I per això, quan escric, intento cuidar el llenguatge, les imatges, les metàfores. Això per a mi és molt important. Tan Ho important sé. com les coses que el que dic és que és com un... No sé, això també és una cosa recurrent en la meva manera Que d'escriure. revises, revises, Sí, revises. pot ser massa, Pot ser massa. Jo quasi que envejo una mica la gent que es deixa fluir. Jo no en sé de fluir tant, ja m'agradaria, però soc molt meticulosa. Sí, sí. Bé, així després que els llibres queden molt ben fets, Montse, Ho molt ben intentem, escrits. ho intentem. Sí, sí. Mm. Estàvem parlant de geografia. Tu creus que hi ha un sostre de cristall geogràfic? O sigui, per als autors, autores que són més perifèrics? A veure, jo és que saps què passa? Que quan escric en català estàndard, ¿vale? Llavors, potser el català estàndard és més fàcil que el vulgui llegir una persona de Girona. La gent d'aquí que escriu utilitzant un registre més local, com si no fos prou ja el fet d'haver escriure en català, a més haver de superar l'altre fet d'utilitzar... No hi ha un vocabulari, que això ja és més fàcil. I el vocabulari d'aquí sí que faig servir. Jo diré espill, o diré poal, o diré granera. Però després, suposo que també en mi, inevitablement, surt el fet de que a la meva família una iaia era de Roquetes, però l'altra iaia tenia arrels franceses i en la seva germana parlaven en francès, però va viure la seva vida a a Mallorca i moltíssims anys a Barcelona. I la seva germana parlava en francès, però el seu home, que era de Tarragona, parlaven en català oriental. El meu pare es va criar a Vinaròs fins als 16 anys, però la seva mare i el seu pare parlaven català oriental. O sigui, és com una barreja Una barreja, sí. que, clar, vull dir, al final he necessitat agafar un estàndard perquè si no potser també em perdria, saps? Mm. Però, bueno, mira, sí, un sostre, sí, una mica sí, diem que crec Perquè que hi ha sí. llibres potents, hi ha gent que escriu molt bé de totes aquestes comarques, que sembla que dels grans nuclis vinga més gent cap aquí, en l'àmbit de narrativa, de poesia, que nosaltres anar cap a nuclis més grans, no? Ciutats més grans i potser més potents culturalment. Sí, llavors, no sé, és clar, si una persona escriu sobre històries del territori, ho trobo superinteressant i vull pensar que també interessaran arreu, no? No sé quin... Sí, perquè és la història, no? Per se. Clar, El leitmotiv és la història, l'argument, la trama. Té igual que també pots agafar un llibre de Murakami que et parla de l'altra punta del món i sentir-te reflectit i estimar el que escriu. Vull dir que... clar, sí, perquè a més al final les emocions humanes que quan escrivim crec que estan bueno, Exacte. surant, Són les emocions compartides. són Són compartides. compartides. Mm. Eh, Montse, anem a entrar en un altre tema. Tu què penses de l'etiqueta literatura per a dones?
A veure, jo crec que les veus femenines han estat poc visibilitzades durant la història, això ho tenim clar. I clar, d'alguna manera necessites reivindicar-te perquè la història no ens ha fet justícia. Però a la vegada també penso que és extremadament diversa la producció de les dones. Tampoc no podem reduir-la a un únic enfocament o estil. O sigui que és complexa, però clar, hi ha una sèrie de temes que difícilment un home pot defensar, que sí que poden, pot ser la identitat, el gènere, el patriarcat, l'opressió, no sé, la maternitat i la feina, no sé, hi ha una sèrie de temes que les dones, des del seu punt de vista, poden reflectir d'una manera especial. Però també et dic això, no? O sigui que hi ha molta varietat i no és que totes escriguen exactament igual i totes tracten els mateixos temes, però això està present, perquè històricament hi ha hagut una part d'injustícia que cal... Representativa, d'absència, vaja. Sí. En canvi, la complexitat o la dificultat a l'hora de publicar, penses que és compartida tant per autors com per autores? Jo trobo que ara, a hores d'ara, sí. Veus, en això, jo crec que ara no hi ha diferència en això. Penso que no la hi ha. No, perquè quan vas en una història ja no importa que l'hagi escrit una dona per a dir no la volem, que és femenina. No, a hores d'ara jo crec que en això no. I sí que és difícil i per això també hem d'agrair que hi hagi premis literaris que incloguen la publicació de l'obra, perquè així t'estalvies haver d'anar trucant a les portes de les editorials. O sigui que, mira... Quants llibres tens publicats, Montse? No molts, deixa'm pensar. No sé, crec que 5 o 6. Sí, una cosa així. 5 o 6? Sí. I després he participat en projectes col·lectius, també. Col·lectius, sí, ho sé. Sí, que també m'agrada. És especial, també, el fet de col·laborar en projectes col·lectius, com precisament ne van fer una de Veus vora l'Ebre, que érem tot dones, que escrivien poesia, doncs allà, no? O m'agrada participar en la mostra oberta de poesia d'Alcanar, o no sé, sí. Allò de trobar la teua veu, que es diu en escriptura, trobar la veu d'una persona, no? D'un mateix a l'hora d'escriure. Tu quan escrius esta veu et porta? Vull dir, quina metodologia utilitzes? Eres disciplinada? A veure, disciplinada no ben bé en el sentit que hi ha gent a la que jo admiro, de dir, jo em poso, l'altre dia parlava amb un company escriptor, i jo escric, ara que m'he jubilat, 8 hores al dia, jo penso, Déu meu senyor, jo no. Jo en això no sóc gens disciplinada, si una tarda puc escric, si no escric, però sí que em vejo una mica la gent que es deixa fluir, jo no en sé de deixar-me fluir. Això és una cosa que com a que vull provar, vull acabar de soltar-me, perquè el fet de ser tan encorsetada en conte que rellegeix una metàfora, a veure si trobes una metàfora nova, aquesta imatge, aquest adjectiu, això fa que siguis una mica rígida. Sí. En canvi, clar, aquella sensació de llibertat, d'autenticitat, inclús de divertir-te mentre escrius, això a vegades a mi em falta una mica, però és que a mi m'agrada molt provar coses, Mira que ja sóc gran, però m'és igual, vull dir, no m'importa, vull dir, m'agrada provar, igual que he escrit novel·la per adults i ara he volgut provar novel·la juvenil i m'agrada poesia per adults, poesia per a infants, i dic, bueno, xiqueta, que et vas picant flors, m'agrada provar. Com el Gripau Estanislau, no? Esta, entre cometes, rigidesa que tu penses que prové del món de la docència també, que és molt metòdic,
Segurament sí. Sí. Igual que ens influïs el territori, ens influïs també a què hem dedicat tota la nostra vida. Jo he estat fent de mestra durant 40 anys i sí, uns objectius, Els unes objectius, les competències, està clar. i és que inevitablement estic dins d'una cosa que m'encorseta una mica i, bueno, però de moment pues jo seguiré provant, no descarto provar una Esperem altra. que sí, Montse, esperem que sí, que xerem molt en tu. Gràcies, Alicia. I per anar acabant, quines recomanacions? Què estàs llegint? O quins llibres tu diries a mi m'han agradat molt i ho recomano per créixer una mica, no?, en tots els sentits, o fixar-te en com s'han escrit estos llibres, en quin estil, en quin Clar, mètode. a mi m'agrada provar tota classe de llibres. Ara, en aquest moment, estic rellegint un llibre que a mi em va agradar molt, que se titula, i aquest és en castellà, però bueno, és igual, hem de saber llegir en tot, a vegades també llegeixo en anglès. Mm, El nadador en el mar secreto. mm, No sé el nom de l'autor perquè tinc molt mala memòria. És un llibre, és una novel·la que és curteta i, i parla d'una parella que viu en un lloc així una mica feréstec, però que ella es posa de part i és el camí cap a l'hospital i com ella al final acaba perdent la criatura i com tornen a casa i, el pare de la criatura l'enterra al bosc. Vull dir, estic llegint, rellegint, perquè m'estan agradant últimament molt les novel·les curtes. curtes. Jo quan veig un totxasso així, no sé, els he llegit, però perquè si no llegeixes no pots escriure. Però ara m'estan agradant llibres així curtets. Més curts, no? Sí, sí, Serà sí. el millor pel temps, també. És que m'agrada llegir, ara que en tinc molt de temps, però també m'agrada fer altres coses. M'agrada anar Clar. a Gràcia o anar a recollir a la meva neta o fer treballs manuals en elles o sortir a un Sí, restaurant. gaudir de les possibilitats de la vida. Que al Sí, sí, final també t'ompli, no? És una sí, altra manera de llegir la vida. És una altra sí, manera que també ens aporta, no? També ens nutreix. sí, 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 sí. Montse, t'agraeixo molt que t'hagis assomat aquí en esta pantalla. Veig que estàs en un entorn molt agradable. Sí, la veritat és que viure també aquí, a propet del Reguers, és una sort, perquè és que a mi m'agrada aixecar-me i veure garrofers, oliveres, pins. Això em Entorn fa molt natural, entorn bé. natural. I calma, no, Pau? I calma, que també s'ha de saber trobar l'equilibri, Sí, que si no, sí. entre viure ja és una cosa molt... A veure, que et pot fer molt solitari i si no trobes un equilibri entre la vida social i la vida contemplativa, també la salut mental al final pot acabar Sí, ressentint-se. sí, però el Sí, silenci també és necessari per a la sí, reflexió, no? sí, sí, és Especialment si clau, tens que escriure, tens que sí, tindre una calma, una sí, calma. I mental, dins també, sí, sí. Vale. calma mental. Moltíssimes gràcies, Alicia, per haver-me convidat. Moltes gràcies a tu. Ja m'aniràs contant també el pròxim projecte. Quan tingués un projecte ja me'l contaràs. Seràs la primera en saber-lo. Moltíssimes gràcies, estimada. Ja, gràcies. Bon dia. Bon dia. Adéu. Adéu.